convertit en un fantasma a la mar d'estrany. Miserable! Què ha estat això? Deu haver estat el fantasma. I doncs, va tu a l'olla! Encara no t'has mort, noi? Idiota! Et penses que em moriré per una bestiesa com aquesta? El meu cos és com si fos d'acer. Ara ho veuràs, et destruiré, fantasma del dimoni! Fantasma? Escolta, Ruc, jo no sóc cap fantasma, sóc una persona que no te n'has adonat, tanoca! Una persona? Esclar, vinga, mira'm bé, n'estàs convençut, ara? Ho veus? No et moguis! No facis ni un pas més. Que no ets una persona, tu, o què? És clar que sí! Però no t'assembles gens a mi, ets massa prima, ets una nyicris més aviat. Ves que sóc una noia, saps? Una noia? Tu ets una noia i això què és? Ets un soca, què et passa? Que no havies vist mai una noia? No, a banda del meu avi ets la primera persona que conec de veritat. Què? El meu avi sempre em diu que si alguna vegada conec una noia haig de ser molt amable amb ella perquè les noies són molt delicades. Ah, el teu avi és una persona molt intel·ligent, diu unes coses molt assenyades que viu amb tu, el teu avi. No, va morir fa molt temps. Ah? Què fas, home? T'hauria de fer vergonya, descarat! Que no teniu cua, les noies. És molt interessant. Pobre nano, es deu pensar que està de moda portar cua aquesta temporada. Has caçat aquest monstre tota sola? Però què dius? Això no és cap monstre, és un cotxe. L'avi em va explicar que existien aquestes coses. O sigui que això és un cotxe, Tens molta força per ser un nen tan petit. És que el meu avi em va entrenar molt bé. Ja ho entenc. Has vingut amb cotxe perquè vens d'aquell lloc que en diuen la gran ciutat, oi? Més o menys. Doncs aleshores vine a casa. Et convido perquè ets una noia. Vine. Espera un moment. El fet que visqui allunyat en un món a part pot voler dir que aquest noi no sap res. Llestos. Ai. Em pot ser molt útil, té molta força. Tot i que és molt estrany, quina edat deu tenir? Però què dius? Què esperes? No vols acceptar la meva invitació? I tant, noi. Però m'has de prometre que no faràs cap inconveniència. I què és una inconveniència? Doncs una inconveniència? Ja ho entenc. Com que és la primera vegada que veu una noia, no sap el que és una inconveniència. Escolta, ets una noia.